M'agrada molt quan definir-me com a activista. Molta gent d'aquí no me coneixereu, la gent del territori alguna sí, i diem popularment que la gent quan naixen els crios neixen un pa sota el braç, però les Terres de l'Ebre jo sempre dic que a part d'un pa sota el braç també hem de néixer en un micròfon i una pancarta baix el braç, perquè som un poble que quan naixem ja hem de començar a lluitar des del principi. Som un poble que de vegades se pot pensar que no lluitem massa, però venim d'una història, d'una realitat. Avui ha vingut molta gent de fora de les Terres de l'Ebre aquí, com van vindre molta gent de fora de les Terres de l'Ebre a la Via Catalana a fer realitat aquell gran dia, i també van vindre molts iaios i moltes iaies vostres al 36 també a lluitar aquí a les Terres de l'Ebre. Per tant, som gent lluitadora. Som gent que l'any 36 els nostres iaios i les nostres iaies van haver de prendre una decisió i era la de resistir, resistir i resistir. Aquella va ser l'última batalla, la gran batalla de l'Ebre, va ser l'última de la Guerra Civil, però molts diuen que va ser la primera gran batalla de la Segona Guerra Mundial. Per què? Perquè la lluita era de la democràcia, de la llibertat contra el feixisme, contra el franquisme, contra el nazisme. I avui, 80 anys, 90 anys després, continuem en aquest moment. La independència, la llibertat del nostre poble també vol dir lluitar contra el franquisme, contra el nazisme, contra el feixisme. No passaran. Aquella va ser una lluita nacional, també, per molt que molts ho vulguin amagar. També va ser una lluita social. També va ser una lluita social. Avui, aquí també voldria recordar a tota aquella gent que porta tants anys lluitant contra la vergonya del monument franquista que hi ha al mig del riu Ebre, que és una vergonya per a Tortosa, per a les Terres de l'Ebre, per a Catalunya i per a tots els països catalans. El tombarem. A mi se me fica una mica la pell de gallina estant davant d'aquest edifici que l'he vist tantes vegades, en vídeos o venint a passejar per aquí. Aquell dia, aquell 1 d'octubre del 2017, la Ràpita, els rapitencs i rapitenques eren les Terres de l'Ebre. Era la dignitat de les Terres de l'Ebre i la dignitat de Catalunya. Aquelles imatges d'aquella gent resistint davant l'embat d'aquelles forces d'ocupació. Aquella dignitat de la gent aguantant perquè volia votar, perquè volia una vida millor, perquè volia un territori millor. Aquelles dones, la Trini i la Teresa, mai se mos oblidaran. Aquelles dones grans que van dir vosaltres vindreu però aquí mos trobareu. Aquelles dones, aquella dignitat, en aquella dignitat hem de pensar, en aquelles dones, en aquella gent, en aquells rapitencs i rapitenques que es van mantindre fidels davant d'aquestes portes. Aquí és el quilòmetre zero de la República Catalana des de les Terres de l'Ebre. I jo només volia dir que si cometem els mateixos errors, la història mos demostra que sempre passarà el mateix. D'aquell 1 d'octubre n'hem d'aprendre moltes coses. Moltes, perquè si no n'hem après cap, estem condemnats i condemnades a repetir els mateixos errors. D'aquell 1 d'octubre, aquí a la Ràpita van aixecar les mans, alguns. Els altres els van acabar fent fora, a pedrades si feia falta. Hem de tindre clar que si realment volem lluitar per la independència d'este país, les mans en l'aire les podrem aixecar, però haurem d'anar pensant de com resistir d'alguna altra manera també, de com haurem de desobeir, també contra els nostres governants, també contra ells si fa falta. I ja per acabar, ho comentàvem abans aquí, és legítim, és humà
és normal que ens poguéssim sentir cansats, que ens poguéssim sentir desanimats, desconcertats, desorientats. Però us dic una cosa, no hi ha una altra alternativa que deixar de llepar-nos les ferides, de deixar de fer-nos retrets entre nosaltres i tornar a agafar el lideratge. No hi ha una altra. Tornem a aixecar els braços, ja no només per nosaltres, sinó per tota la gent que ha lluitat, per tota la gent represaliada, que no només és els nostres presos polítics, les nostres exiliades, no només aquesta gent. Hi ha 3.300 persones de moment, que estan sent represaliades, i moltes a les Terres de l'Ebre. Aquí mos van pegar molt, però van tallar les carreteres quan va tocar. I fixeu-vos-hi bé, proporcionalment les Terres de l'Ebre tenim a molta gent represaliada. I no és casualitat. No és casualitat que vinguessin l'1 d'octubre a la Ràpita. No és casualitat que vinguessin a Roquetes a l'1 d'octubre. No és casualitat que vinguessin a Mora. I ho van intentar a Tivissa. I també ho pensaven fer a Jesús. A molts altres llocs. La resposta només depèn de nosaltres. Hem de ser persones valentes. Hem de ser persones dignes. Si volem un país digne, nosaltres mateixos no ens podem permetre el luxe de sentir-nos desanimats i desanimades. Per tant, jo des d'aquí us animo a que tornéssiu a aixecar-vos, a que tornéssiu a alçar-vos. Les Terres de l'Ebre se va alçar al 2000 contra un pla hidrològic nacional, se va alçar contra el govern espanyol, se va alçar contra la Generalitat, contra Jordi Pujol, contra Artur Mas. No mos va fer vergonya. Som ebrencs, ebrenques, catalans com els que més. Nosaltres, gent de les Terres de l'Ebre, hem d'estar al costat d'este poble. Hem d'alçar-nos i tornar a resistir. Visca les Terres de l'Ebre! Visca Catalunya! Visca els països catalans lliures! Tot i que va començar la seva activitat fa només uns mesos, ja ha fet accions importants, com per exemple, i vaig a dir-ho més a poc i més fort, ser l'entitat responsable que el PSC quedi fora del govern, gràcies al compromís que va fer signar els partits independentistes catalans. Quan el poble nos moveu, ells tremolen. I ara ja sí. Benvinguda de l'Alt Urgell. Ens parla la seva presidenta, Maria Mas, independentista resistent i valenta, que no pensa rendir-se ni davant d'un tsunami. Escoltem-la. Bé, jo us llegiré unes paraules que hem preparat Catalans per la Independència sobre les Terres de l'Ebre i sobre una mica el que hem de fer tots. Joan Beny va dir que la nostra llengua és una de Sala, de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó i a l'Alguer. En aquest sentit, sempre tenim en ment el nord de Catalunya, el mal anomenat Catalunya Nord. Ens omplim la boca parlant de països catalans i pensem en les Balears i el Regne de València. I en canvi, sovint, massa, ens oblidem de la gent d'aquesta terra. Dura i tendra, forta i amable. Els catalans sovint oblidem les Terres de l'Ebre. I avui som aquí per contribuir a reparar aquest oblit. Dèiem que els catalans sovint no ens hem oblidat d'aquesta contrada, però qui no els va oblidar van ser els espanyols, que el 1 d'octubre van omplir els carrers d'aquesta terra i van sembrar el terror amb l'odi que duien al cor. La por ellos, aquí va ser dels llocs on més fluentment es va desfermar. I per això, aquí mateix, avui també fem un homenatge als rapitencs i rapitenques, que varen defensar la seva llibertat i amb el seu cos van posar tots els entrebancs possibles al feixisme de les forces d'ocupació enviades per la judicatura espanyola. Però tots els mals d'aquesta terra no venen del 2017. El riu que li dona nom sempre ha estat motiu de control i càstig. Recordeu el trasbassament que es volia fer el 2005? Més aviat era un desviament del riu cap a altres terres, que per sort no es va dur a terme, però va tenir un peu de guerra a tot el territori. Posaven com a excusa que l'aigua es perdia, que hi havia un excés, i ara no hi ha prou aigua perquè el trabucador sigui fort i es mantingui i que una tempesta no el faci desaparèixer i mati la biodiversitat i el mitjà de vida de molta de la població
que hi ha viscut durant centenars d'anys. I no només el Trabucador, el Delta fa anys que veu com es redueix la seva superfície. Per tot això, aquest territori està en lluita permanent, per sobreviure, per mantenir la seva manera de viure, la cultura local, la identitat. El país està format per gent que cada dia intenta sobreviure en aquell trosset de terra seva. Però ara, a més de la lluita de territori, tenim davant la lluita per la llibertat del nostre país. Un petit gran país que ja ha quedat demostrat que compta amb un gran poble, que mai no es rendirà. Com un arrossaire, que tot i els crancs i els cargols aconsegueix cultivar l'arròs, o un musclaire, que lluita cada dia contra elements meteorològics i la falta d'aigua dolça per poder recollir el preuat musclo del delta, el musclo del terreno. Com tots vosaltres, el territori és ple de gent lluitadora i valenta que no abandona per molts obstacles que li posin al camí. Sabem com fer-ho. El poble és qui té la força més poderosa i impossible d'aturar si ens ho proposem. Ho vam comprovar l'1 d'octubre i hi hem de tornar si volem acabar la feina. Companys i companyes, compteu amb nosaltres per cuidar i defensar les Terres de l'Ebre i també per alliberar el país. La independència és l'única via i és urgent. No creiem en taules de diàleg amb el govern d'Espanya. No volem un nou referèndum, perquè ja vàrem votar el 1 d'octubre de 2017 i ja ens vàrem autodeterminar com a poble i ja n'hi ha prou. Catalans per la Independència volem dir als nostres polítics que no ens decebin més i que donarem suport a totes les accions que ajudin al poble com un sol braç alçat a recuperar els carrers. I si cal, us passarem per sobre. ¡Sí, señor! ¡Pasaremos por sobre! No podem admetre que els egoismes partidistes passin per davant del nostre objectiu. La independència de Catalunya. No ens rendirem. Mai vençuts. Visca la terra! Visca Catalunya!